I d'entrada enhorabona, perquè hem vist que aquesta mateixa tarda, des d'avui mateix, assumiu la responsabilitat de presidir aquesta Comissió de l'Estatut del Diputat, que fins ara presidia David Saldoni, que passarà a la de Drets Socials. Assumiu la presidència amb l'encàrrec d'elaborar aquest dictamen avui mateix per mantenir l'escó de Pau Juvillà, no? Sí, no sé si és un... No sé si ha sigut una reordenació, però jo m'he perdut una mica. Per grans felicitacions. Sí, home, però a veure, d'on venim, senyor diputat? Veníem de que era un membre de la mesa. Sí, però el membre de la mesa ara hi haurà molta reestructuració, ha coincidit, però de fet ja estava previst fa un parell de setmanes, perquè hi haurà canvis de diputats, perquè hi ha algun diputat nostre que és candidat a ser membre del Consell de la Corpo, algun altre que va al Consell de Garanties, perdó, en la Sindicatura de Comptes, i per tant entren diputats nous i s'ha de reestructurar, no? I m'ha tocat debutar... Que havíeu sigut secretari de la mesa, eh? Sí, secretari... I hi va haver una entrevista a VilaWeb, justament parlant de desobediència i tot això, que us va costar el càrrec, per dir-ho... Experta en la matèria. Exacte. I, per tant, ara heu d'afrontar a parlar sobre desobediència, justament. De fet, hi anava vinculada l'activitat parlamentària en la creació d'aquesta comissió, no? Perquè s'ha suspès aquestes últimes hores. No sé què s'aconsegueix paralitzant o frenant l'activitat parlamentària. Estem en una situació absolutament excepcional. La GEC dicta una resolució, no és el primer cop que la dicta, una resolució que des d'un punt de vista jurídic és un nyap, un buñuelo, com han dit alguns dels membres de la comissió, i això obliga a prendre... Els membres de la comissió deien sobre això, sobre la resposta. Sí, sobre la resposta. Clar, el que és un nyap és el que fa la GEC. És a dir, quan hi ha un diputat que té una condemna que encara no és ferma, és que es contraria tot principi lògic i jurídic al retirar-li l'escó abans que hi hagi una sentència ferma. I llavors ens trobàvem que aquesta situació... Pensem també que som on som perquè amb els precedents que va haver-hi no es van esgotar totes les possibilitats de defensa, però pensem que, com que això afecta a la composició del Parlament, abans de continuar amb les comissions ordinàries, el primer que s'havia de fer era decidir quins són els actuals membres del Parlament. Però justament la Junta Electoral Central tinc entès que fa referència a aquests antecedents. El cas del president Torra, no? Sí, malauradament... Com que el Suprem ja em va donar la raó, doncs ja... Malauradament, al seu moment es va acatar la resolució al primer requeriment i això ens dificulta molt més la defensa en aquests moments. Però, de tota manera, volent-hi lluitar, doncs aquesta vegada s'han fet les coses diferents. Va haver-hi un ple primer que va acordar interposar un contenciós administratiu, una comissió de l'Estatut dels Diputats que encara no tenia l'honor i goig de presidir, que ja va fer un primer dictamen, la mesa que adopta l'acord aquest dimarts de demanar la suspensió de l'activitat. No la suspensió, que prèviament a tot, abans de continuar, que es reuneixi la comissió de l'Estatut dels Diputats, que elevi una proposta de dictamen al ple i que llavors sabem qui som i llavors continuar. I això també hem intentat... S'ha intentat treure molta punta aquesta paralització i això vull recordar que... També a les 2 hores que ha costat d'arrencar la comissió. Bé, és que precisament per no paralitzar més del compte es va acordar ahir i la comissió ha sigut avui. Jo des d'abans de les 9 del matí, que sóc al Parlament redactant, havíem de consensuar amb els altres grups. Al final també he de dir que la part que correspon a la meva redacció no és dels documents jurídics de la meva trajectòria dels que estic més orgullós. Si hagués tingut més temps, segurament hauríem pogut fer una cosa més polideta. Però precisament per això, per no allargar aquesta excepcionalitat més enllà del compte, hem volgut accelerar els terminis. De tota manera, vull recordar que al Congreso de los Diputados cada 2 per 3 suspenen. La setmana que ve hi ha eleccions a Castella i León i no hi ha activitat. Cada vegada que hi ha eleccions allà suspenen i ningú se rasga les vestidures. Però aquí era la presidenta, no?, la que volia aturar... Sí, però allà també ho aturen perquè hi ha eleccions i perquè entenen que tots els líders han d'anar a fer mítings a les diverses autonomies i allà ningú fa escarafalls d'això. Escolti, però perquè ho entenguem, amb aquest dictamen s'atura l'execució de la resolució de la Junta Electoral Central? Nosaltres entenem que sí. Nosaltres entenem que la resolució de la GEC és un nyap jurídic,
Primer argument, no es pot suspendre amb un diputat amb aquests arguments, i a més, en tot cas, hi ha un argument avui, aquests que es autoanomenen constitucionalistes, que jo crec que no han llegit mai la Constitució o no l'han entesa, em parlaven de la jerarquia normativa i la llei orgànica. Escolta'm, dic, la jerarquia normativa, vostès la Constitució la sacralitzen, no? Doncs aquesta resolució va en contra de l'article 24 de la Constitució. Hi ha una jurisprudència reiteradíssima, de sentit comú, no cal ser jurista per entendre-ho, que si hi ha una resolució administrativa que s'ha de complir, però s'impugna davant dels tribunals i es demana la suspensió als tribunals, mentre el tribunal no decideix si suspèn o no suspèn, no es pot executar, perquè si no, no tindria efectivitat. Això en matèria d'urbanisme, per exemple, es dona molta freqüència. Si té una ordre de demolició a casa seva o amb una construcció il·legal, l'Ajuntament li obliga a enderrocar-la, vostè va al tribunal i demana la suspensió, però ja l'han demolit, ja no tindria sentit. L'eficàcia de la tutela judicial, diu la Constitució, i nombroses sentències del Tribunal Constitucional obliguen a tenir que suspendre fins que el Suprem s'hi pronunciï. Li deia el diputat de Ciutadans, Nacho Martín Blanco, que de fet no és la Junta Electoral Central a qui s'ha d'obeir, sinó el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Bueno, hi ha hagut un moment que ha volgut entrar en una discussió jurídica amb mi i dit, escolti'm, crec que no vol, jo amb molt de gust, m'encanta el dret, quan vulgui discutim o li aclaro conceptes, m'ha dit inclaris non fit interpretatio, i jo li he dit inuscuris fit interpretatio, i precisament aquest és un cas que és fosc. Jo crec que des del punt de vista jurídic tenim tota la raó. Una altra cosa és que segurament m'ho heu sentit dir aquí alguna vegada. Jo porto ja 38 anys dedicant-me al món del dret, però els 34 primers no compten, perquè és que m'ho han canviat tot. Els últims 4 anys... Aquests últims 4 anys, com que s'utilitza el dret no per solucionar conflictes i amb una aplicació racional, sinó com a eina per reprimir la dissidència, llavors van fent uns biaixos i unes giragonses a la interpretació racional del dret que ens porta a aquestes situacions tan absurdes. Escolti, però en tot cas el que hem vist que la Junta Electoral Central ha fet córrer la llista, donant la credencial a la diputada que segueix a Pau Juvillà, que la primera pregunta és si segueix sent diputat a tots els efectes. Nosaltres entenem que sí. Nosaltres entenem que la resolució de la GEC és manifestament incorrecta des del punt de vista jurídic i, en tot cas, està recorreguda pel Parlament seguint un acord del ple i demanada la suspensió al Tribunal Suprem. Per tant, des d'aquest punt de vista, és evident que el senyor Pau Juvillà segueix sent diputat a tots els efectes. El que passa que la repressió de la que abans parlava, la repressió ha fet els seus efectes. I, per tant, hi ha moltes dels drets necessaris per exercir com a diputat que no els pot garantir directament ni la presidenta, ni la mesa, ni el ple. No els poden garantir òrgans polítics en la mesura en què requereixen actes d'execució material per part de treballadors públics, de funcionaris, de treballadors públics. Tipus què? Cobrar? Tipus cobrar, per exemple. Clar, és que la presidenta ni que vol no coneix les claus de... A més, ha de ser l'auditoria de comptes, la intervenció, etc. Per tant, hi ha moltes coses que no es poden garantir. I votar, delegar el vot. Delegar el vot ho podria acordar la mesa. El que ja no sabem és si al moment de votar es pot trobar el diputat, com va passar amb el president Torra, que no li funciona el botó de l'emissió de... Pot bloquejar. Que els funcionaris tenen molta por que en mèrits d'aquesta jurisprudència d'aquests darrers anys dels tribunals que puguin ser imputats per desobediència, que hi hagi una interpretació, com ja s'ha fet en altres ocasions, i de fet hi ha hagut ja advertiments en aquest sentit, que no cal ni que rebin un requeriment exprés i que el que no compleixi el que diu la JEC, doncs que serà abocat a l'aplicació in misericordia de l'article 410 del Codi Penal. I per tant hi ha un clima de pànic entre molts servidors públics i això ha estat sempre un consens antirepressiu de les forces independentistes de no sotmetre a riscos els treballadors públics. I llavors, perquè jo m'acabi d'aclarir, i els nostres espectadors, dèieu també aquesta tarda en roda de premsa que divendres, de fet, no és que s'hagi d'executar l'ordre de la Junta Electoral Central, sinó que la presidenta haurà d'informar la Junta què ha fet. El termini aquest de 5 dies és un termini perquè la presidenta informi a la GEC de quines mesures ha dut a terme per executar el que la GEC considera que ja tindria que estar executat. Però llavors pot ser, si la Junta Electoral Central considera que la presidenta no ha fet el que havia de fer,
que llavors tingui responsabilitats... Està clar que la presidenta i la mesa han assumit riscos, està clar. La GEC considera que això ja es tindria que haver executat des del mateix dia en què va ser condemnat pel Tribunal Superior de Justícia en Pau Juvillà, i nosaltres, en aquest cas, s'han fet les coses molt diferents. S'ha fet, deia, un ple, 2 reunions de la Comissió de l'Estatut dels Diputats, un recurs contenciós administratiu, etc. Tota una sèrie d'actuacions molt diferents que ens permeten sustentar que en aquests moments no s'ha d'executar la resolució de la GEC. Ara, com ho interpretarà la GEC? Ja ho sabem, ja ens ho ha dit la GEC. La GEC interpreta que les seves resolucions són executives i que no valen excuses. I com ho interpretaran els tribunals? Doncs l'experiència que tenim darrerament no és gaire favorable. En el cas del president Torra, tinc entès que tenien 2 mesos per pronunciar-se al Suprem i va trigar 20 dies, una vintena de dies. Sí, un mes i poc, em sembla que van ser 4 o 5 setmanes, no? Però el que passa que allà va ser molt diferent, perquè el president anava a votar i va trobar que no li funcionava el botó, i que a més no va ser ni decisió de la mesa ni del president. Es va delegar amb els funcionaris a l'aplicar això. Aquesta vegada s'han intentat fer les coses diferents. Li puc assegurar que avui porto al Parlament des d'abans de les 9 del matí, però des del dijous que estic en modus reunió permanent. Hem estat les 3 formacions reunits de forma... Però arribarà tard o d'hora algun moment que algun funcionari haurà de prendre una decisió que posi en risc. És possible. Per tant, dic, malgrat que políticament vulgui, a veure si els nostres espectadors ho entenen, per explicar-ho de forma que s'entengui, primer ho hauria d'entendre jo. I és complicat perquè és que no respon al sentit comú. És a dir, hi ha una voluntat política conforme amb una interpretació jurídica sòlida de que no s'ha d'executar, però és possible que algun dels actes amb els que es tradueix el fet de ser diputat no siguin possibles. Per tant, no sé on podrem arribar. També li dic, si això algun dia arriba als tribunals europeus, jo estaria molt més còmode fent d'advocat d'en Pau Juvillà, defensant la situació d'en Pau Juvillà, que la del president Torra. Doncs ara que dieu que citeu els tribunals europeus, llegim una informació que publica el Nacional, que ara podrem veure en pantalla, i que diu que el Parlament de Flandes s'ha posicionat en la defensa o en contra, reprova la inhabilitació de Pau Juvillà i demana a la Unió Europea que intervingui. Suposo que serà difícil que intervingui la Unió Europea en aquest cas, no? Bé, anem fent xup-xup. És a dir, una de les coses que la presidenta Borràs ha fet aquests darrers dies és posar-se en contacte amb un munt de parlaments europeus, amb l'Associació de Parlaments de la Francofonia, etc. I estem fent aquesta tasca de denunciar la repressió incomprensible, és a dir, ens costa entendre-ho aquí. Quan s'ha de traduir al flamenc, li asseguro que això és absolutament impossible d'entendre. I llavors anem tenint, és a dir, cada dia hi ha més consciència a Europa que les actuacions que està duent a terme l'estat espanyol per reprimir la dissidència no tenen cap mena de justificació ni jurídica ni política. Dèieu això, que la LOREC no és superior al reglament del Parlament. Si tinguéssim una llei catalana, una llei electoral catalana, no hi hauria... Aquesta és una de les coses que hem estat treballant. Aquí jo crec que de futur hem de blindar-nos, com que hi ha més casos en cartera i vindran més, hauríem de fer un esforç per aprovar una llei electoral catalana, entre altres coses per tenir una sindicatura electoral pròpia, perquè si anem a caure en mans de la GEC ja sabem com funciona. I a banda també crec que hauríem d'aprofitar per reformar també el reglament del Parlament de Catalunya per fortificar de forma molt més sòlida els drets dels diputats. Perquè el reglament no tipifica aquestes condicions. No, el reglament, que és igual, és una altra de les coses que s'han dit incorrectament. Sona com que una és orgànica i l'altra és un reglament, que hi ha un tema de superioritat jeràrquica. No, són temes de competència. La llei orgànica és perquè té una reserva per la Constitució de regular determinades matèries. El reglament del Parlament, malgrat dir-se reglament, és una llei aprovada pel reglament que regula unes altres. I hi ha una col·lisió, una antinòmia, que diem els juristes, entre aquestes dues normes. I finalment qui hauria de fer la decisió final seria el Suprem, no? Si el reglament diu una cosa, la Junta Electoral... Sí, el Suprem és cert que ja es va pronunciar en el cas del president Torra,
tot i que el cas sent molt similar no era idèntic perquè ara s'han fet coses que no es van fer llavors, i en tot cas la sentència que es va dictar amb el cas Torra està també recorreguda davant del Tribunal Constitucional. I algun dia suposo que arribarà als tribunals europeus. I quan no es va fer, va ser també perquè es va anar també directament als funcionaris, en aquell cas del president Torra? Jo crec que en aquell cas, malauradament, va ser al revés. És a dir, una de les coses que jo valoro d'aquesta situació que he viscut molt intensament és que hem fet orfebreria entre els tres grups polítics per intentar avançar conjuntament. En aquell moment, pel que conec, i ho conec bé, no va haver-hi cap mena de comunicació, i quan el president va intentar votar se li havia retirat i a sobre no es va assumir una responsabilitat política, sinó es va dir no, és que és el secretari general qui ho ha retirat. Dues últimes qüestions sobre això, Jaume. Aquest dictamen s'envia a la Junta Electoral Central perquè ho sàpiguen que... No, està en català i no ho entenen, no. No, aquest dictamen... No, per saber-ho. No. S'ha d'aprovar el ple, l'ha d'aprovar. Aquest dictamen és un, diu el reglament del Parlament, són treballs preparatoris pel ple. I per tant s'ha de convocar un ple i aquest ple és el que ha de... Ratificar el dictamen, votar-lo. Aprovar el dictamen. I aquest acord de ple és el que d'una manera o altra la Junta ha de saber que existeix. O la presidenta dirà, mira, què he fet? Doncs hem votat això. Sí, però la presidenta no sé si ho ha dit ja o no, perquè és un tema que ja en el seu moment vam parlar, la resposta a donar a la GEC quan li diu què ha fet vostè per complir. És a dir, escolti'm, és que entenc que no he de complir perquè tinc un acord del ple en virtut del qual hem interposat un contenciós administratiu i hem demanat cautelars. I de conformitat amb totes aquestes sentències entenem que fins que no hi hagi una resolució no s'ha d'executar. Acabem, però no en sé estar perquè va ser molt d'impacte les declaracions de l'excomissari Jiménez Villarejo implicant el CNI i un petit ensurt que es volia donar el 17 d'agost a Catalunya. No sé si comptàveu que us s'obrís alguna porta. Ja havia dit alguna cosa similar, no tan explícita, però fa un any ja havia dit alguna cosa similar. El comissari Villarejo no té cap credibilitat, però això no vol dir, com ara pretenen alguns, que tot allò que digui en Villarejo és mentida pel fet que ho diu en Villarejo. I si recordeu, perquè ho havíem parlat d'aquest programa, quan vam fer el judici, jo vaig al·legar tota una sèrie de dubtes de fils que no s'havien estirat. La relació evident entre el CNI i l'imam de Ripoll, inclús la mateixa constatació de la defunció o no de l'imam de Ripoll, atès que a la casa hi havia 4 o 5 persones, la furgoneta que surt, etc. Per tant, jo sempre m'he resistit a pensar que això sigui un atemptat de falsa bandera, és tan bèstia que no m'atreveixo ni a pensar-ho. Crec que com a mínim és evident que va haver-hi una negligència, perquè si no es van enterar quan els seguien, malament. Si es van enterar i no hi van donar importància, malament. I si es van donar importància però no van fer res, pitjor, no? No van regular, no havien regulat tampoc com tenien obligació la venda de precursors explosius. És a dir, que com a mínim la negligència la teníem claríssima i l'havíem al·legat ja al moment del judici, i aquí el comissari apunta una cosa nova, que era intentar fer un susto, que deia ell, i que se'ls va escapar de les mans. Cosa que explicaria, potser, perquè hi ha l'explosió de la casa i la furgoneta que surt en aquell moment. Però, en tot cas... Estem treballant amb aquest tema, també. No hi anava a dir, però sabíem que la setmana passada al Congrés dels Diputats res de res, no s'accepten ni preguntes. El Congrés dels Diputats no estan per aquestes coses perquè els hi preocupa el que passa a Eurovisió. Nosaltres hem fet, des del punt de vista polític, tant al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats, com al Senat, com a molts municipis, l'Ajuntament de Barcelona en particular, s'han aprovat mocions, al Parlament Europeu, i en nom de les víctimes estem coordinant dues coses que les volem fer de la mà de víctimes de diversos països. Han hagut diversos contactes també amb el cos consular acreditat a Barcelona i de les mans de les víctimes farem una denúncia perquè s'investigui què pot haver-hi sobre això i exercitarem el dret de petició davant del Parlament Europeu. És a dir, novament es tracta de cridar l'atenció a la comunitat internacional de que aquí hi ha un tema molt greu que la justícia espanyola no ha volgut investigar. Parlem amb freqüència, quan parlem de la justícia espanyola, del dret penal de l'enemic, però és que això és una cosa que es dona a molts països. Espanya ha evolucionat una mica més i ha creat el dret penal de l'amic. És a dir, que quan afecta amb algú que és amic, que és de la meva afinitat, doncs no miro i no ho investigo. Perdoni, acabo, però encara torno al tema del Parlament, perquè veig aquí un
urgent, una notícia d'última hora, que diu la CUP s'ofereix a presidir el Parlament i assumir les conseqüències pel cas Juvillà. Aquests dies hem tingut moltíssimes converses, hem estat reunits hores i hores i hores tot el cap de setmana. A casa estan molt empipats amb mi i, per tant, s'han posat sobre la taula moltíssimes coses que no desvetllaré perquè són converses que no han arribat a res. Això, veritablement, la CUP és una cosa, si ells ho han fet pública, posat sobre la taula, però estem en converses. Que, per cert, no voldria desaprofitar l'ocasió per donar tot el suport a en Pau Juvillà, el suport polític també, però especialment el suport humà. Avui hem tingut la bona notícia que aquest tumor que té és benigne i, per tant, si podíem tenir la preocupació d'un escenari més greu, hem sabut que dins de la gravetat el tema estem millor que fa un parell de dies i tot el suport humà i polític. Però, en tot cas, aquest posicionament vol dir que, esclar, una cosa és el Pau Juvillà, l'altra és la presidència del Parlament, també. Sí. És a dir, hem parlat de moltes coses. No em correspon a mi explicar-les, però hi ha hagut moltes propostes perquè ha estat obsessió de la presidenta l'avançar amb tot aquest tema junts. No Junts per Catalunya, junts les tres formacions. Per tant, hem estat reunits i hem fet moltes propostes per intentar avançar conjuntament i hem arribat fins on hem pogut. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jaume Alonso Cuevillas, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit i haver-nos aclarit exactament aquests moviments en defensa de l'escó de Pau Juvillà. En parlem ara a la taula, aquí al